Medureig ha celebrat la Diada Nacional de Catalunya a les 12 amb un acte institucional. El president de l'entitat, Josep Puig, ha volgut celebrar aquesta diada llegint el poema Assumiràs la veu d'un poble, de Vicenç Andrés Estellers. Assumiràs la veu d'un poble, i serà la veu del teu poble, i seràs per sempre poble, i patiràs i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols, et seguirà la polseguera, i tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teves gents. I tu tan sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No te'n parí per dormir. Et pariran per vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva, la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el mus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però silenci. Que diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teva paraula amb voluntat d'antologia. Cal dir-la honestament, aïlladament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten, potser se n'enriuen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser, si no és poble, i tu greument has escollit, i després del teu silenci estricte camines decididament. Visca Catalunya. Tot seguit s'ha fet l'ofrena floral per part dels diferents grups polítics i de les entitats valldoreixenques. L'acte l'ha tancat la Coral Harmonia, cantant l'himne de Valldoreix i els Segadors.